Hola, em diu Aurora Camacho Vicente. Aquest vídeo pertany a l'assignatura Taller de Creació Verbal en Català i vaig a poder presentar-vos una activitat en la que vaig a contar un conte que es diu A què fa gust la lluna. Aquest conte va dirigit a nens entre 2 i 3 anys. Bon dia! Bon dia! Com esteu? Bé! Esteu bé? M'alegre molt. Mireu, avui us vaig a contar un conte que es diu A què fa gust la lluna. L'heu escoltat alguna vegada? Sí? De què penseu que pot ser el conte? De la tortuga. De la tortuga, molt bé, Hugo. Haveu anat alguna vegada a la lluna? Sí? Quan? L'elefant? I tu? Has anat alguna vegada a la lluna, Martina? A que no? I a què penseu que pot saber la lluna? A mi, a chocolate. A xocolata. Molt bé. Chocolate. I us agradaria provar un trosset de lluna? Sí? Chocolate. De maduixa? Molt bé, Aitana. Doncs ara anem a escoltar el conte de què fa gust la lluna, val? Però hi ha que estar molt callaets, amb les orelles molt obertes i la boca tancadeta, val? Comencem. Feia molt de temps que tots els animals volien saber a què fa gust la lluna. Seria dolça o salada? Només volien tastar-ne un trosset xicotet, com aquest. Mireu que xicotet. Tots els nens miraven ansiosos cap al cel. S'estiraven i intentaven agafar-la. Allargaven el cor, les cames i els braços. Però no servia de res, ni tan sols l'animal més gran podia agafar un trosset. Un dia, una petita tortuga, mireu la tortuga, va decidir pujar a la muntanya. Mireu com puja, per a tocar la lluna. Des d'allà dalt, la lluna estava més a prop, però encara la tortuga no podia tocar-la. Aleshores va cridar a l'elefant. Anem tots a cridar a l'elefant? A veure, elefant, elefant, puja a la muntanya i ajudeu-me a agafar un trosset de lluna. L'elefant va pujar damunt de la tortuga. Aleshores, la tortuga va dir: si puges damunt la meva esquena, potser arribem fins a la lluna. La lluna va pensar que s'acabava d'un lloc i a mesura que l'elefant s'acostava més a ella, la lluna s'allunyava més. Com que l'elefant no podia tocar la lluna, a qui va cridar? A la jirafa. A la girafa. Anem tots a cridar a la girafa? A veure, girafa, girafa, ajudeu-me a agafar un trosset de lluna. Aleshores, l'elefant va dir a la girafa: si puges damunt la meva esquena, potser arribarem fins a la lluna. Però la lluna, en veure la girafa, la lluna va començar a allunyar-se una mica més. La girafa es va estirar el seu coll, però aún así
no va servir de res. Aleshores, la girafa va cridar... A qui va cridar? A la zebra. Molt bé. Anem tots junts a cridar a la zebra. Zebra, zebra, ajudeu-me a pujar a la muntanya i agafar un trosset de lluna. La girafa el va dir a la zebra: si puges damunt la meva esquena, potser arribem fins a la lluna. La lluna començava a divertir-se molt amb aquell joc i es va allunyar una mica més. La zebra es va esforçar molt, però ni tan sols va poder tocar la lluna. I aleshores van cridar a Lleó: Lleó, Lleó, puja per la muntanya per ajudeu-me a agafar un trosset de lluna. La zebra els va dir al lleó: si puges damunt la meva esquena, potser arribem fins a la lluna. Però quan la lluna va veure el lleó, va tornar a allunyar-se una mica més. Aquesta vegada tampoc van aconseguir tocar la lluna. I aleshores van cridar a la guineu: Guineu, guineu, puja per la muntanya, ajudeu-nos a agafar un trosset de lluna. El lleó va dir a la guineu: si puges damunt la meva esquena, potser arribem fins a la lluna. En veure la guineu, la lluna què va fer? Allunyar-se una mica més. Ara només faltava, mira, una mica per a tocar la lluna. I la guineu va cridar al mico, molt bé. Mico, mico, puja per la muntanya, ajudeu-nos a agafar un trosset de lluna. La guineu va dir al mico: si puges damunt la meva esquena, potser arribem fins a la lluna. La lluna va veure el mico i va allunyar-se una mica més. El mico ja podia olorar la lluna, però no podia tocar-la. I el mico va cridar al ratolí, molt bé. Ratolí, ratolí, puja per la muntanya i ajudeu-nos a agafar un trosset de lluna. El mico va dir al ratolí: si puges damunt la meva esquena, potser arribem fins a la lluna. La lluna va veure el ratolí i va pensar: segur que un animal tan xicotet no podrà agafar-me. I com començava a avorrir-se amb aquell joc, la lluna es va quedar on era. El ratolí va pujar per la tortuga, per l'elefant, per la girafa, per la zebra, per el lleó, per la guineu, per el mico. I on va arribar? A on va arribar el ratolí? A la lluna. Aleshores, el ratolí, què va fer? Va agafar, mireu, un trosset de lluna. I què va fer el ratolí amb aquest trosset de lluna? Comer-se-lo todo. Va arrencar un trosset petit de lluna i es va tastar i va donar-li un trosset. Sí, en aquest contes sí es menja la lluna, un trosset xicotet. El ratolí va donar un trosset a la tortuga, a l'elefant, al lleó, a la girafa, a la guineu i al mico. I la lluna va fer gust d'allò que més agradava als animals. Aquella nit
tots els animals van dormir molt juntets i feliços uns amb els altres. El peix, que ho havia vist tot i no tenia res, va pensar: ha, tant esforç per arribar a aquella lluna que hi ha al cel i no han vist que jo la tinc més a prop. I conte, acabar. Us ha agradat el conte? Sí? Quina part del conte us ha agradat més? Quin animal del conte us ha agradat més? A mi elefante. Elefant? A mi la jirafa. La jirafa. I a Mònica? La tortuga. A mi el gato. El ratolí. A Sofia el ratolí. Pues a mi también el gato. Molt bé. I per a vosaltres? I per a vosaltres? A què fa gust la lluna? Per a mi, a xocolata. No, chocolate. A sal? No, sal no. A què fa gust la lluna? Per a tu, Mònica. Al hielo. A xocolata. Ara anem a ajudar aquests animals a recordar a què fa gust la lluna per a ells. D'acord? A veure, qui és l'animal més qui li agraden molt els plàtans? Enano. He dit Max. He dit Max, Hugo. El ratolí. El mico, molt bé, agafa el mico i posa així. Molt bé, Max. A veure, Hugo, qui és l'animal qui li agrada molt el formatge? El ratolí, molt bé, agafa i posa el formatge. Molt bé, Hugo. A veure, Sira. Qui és l'animal qui li agrada molt l'enfisam? Molt bé. Per últim, anem a posar tots els animals en l'ordre que apareixen en el conte. Val? A veure, Andrés, qui és l'animal que va primer? Molt bé. Damunt de la muntanya? Molt bé. Ara? L'elefant. Molt bé. Ara la jirafa. Damunt de la jirafa, la zebra. Molt bé. Damunt de la zebra, qual posem? El lleó. Ai, sí. Damunt del lleó, molt bé. La neu.
Ai, sí. Nico. I per últim, el ratolí, que agafa un trosset de lluna, xicotet, veritat? Molt bé! Molt bé. Bé, finalment vol dir que aquest llibre l'he escollit perquè me pareix un llibre molt interessant, amb una gran varietat de temes, com poden ser les parts del cos, els animals, els colors, i per això pense que té una molt bona adaptació. D'altra banda, pense que aquest tipus d'activitat és essencial en edats tan tempranes perquè així motivem els xiquets a l'inici de la lectura. Una de les coses que m'agradaria que es canviara seria les hores d'impartició d'aquesta assignatura, taller de creació verbal en català, ja que pense que aquesta assignatura és una assignatura molt essencial en la carrera com a mestre i pense que les hores de teoria superen a les de pràctiques i això no pot ser, perquè realment quan es donen compte del que fan, del que senten, de com es comporten els xiquets, és en la pràctica. Per això m'agradaria que les hores de pràctiques s'augmentaren.